I ara arriba un gran moment, obrir l'arxiu de Sergi Mas! Hola, bona nit, bona nit. Bona nit, amics i resta d'espectadors. M'han dit que aquesta secció ha de fer gràcia. No serà fàcil. No serà fàcil. L'arxiu d'avui ens porta a un partit de la Lliga de l'Equador, un país que està una mica lluny, on un jugador, Michael Arroyo, és maco dir-se Michael Arroyo, li agrada fer filigranes, aquests dribblings tan macos. Bé, si et fas molt el xulo, passa exactament això. Veiem Michael Arroyo perquè farà un dribbling, mira, mira com ballo, mira com ballo. Un, dos, tres, un, dos, tres, mira com ballo. El primer defensa li fa una entrada, no li toca, però el segon, zasca! Oh, podeu fer, oh, si voleu, ara repetirem, un, dos, tres, zasca! Sí, sí. Aquest animal es diu... Ai, és que cada vegada que el veig em fa mal. Es diu Cristian Nasuti i li va dir a l'àrbitre de... Voy al balón, voy al balón. Jo crec que li deia... vaig al genoll directament. Sempre demanem una mica de sentit comú, per favor, sobretot de calma i tranquil·litat. Mira, per exemple, Isabel Pantoja. Isabel Pantoja li donaven exactament aquest temps per entrar a la presó. 72 anys! Tiene un plazo de 72 años. Bé, amb 72 anys, mira que és maca, ella, que només va aguantar 48 hores. I ja va entrar directament a la presó. I es passa el dia cantant cançons. Allà li diuen, que bien canta la condena. Condena, perquè és... Evidentment. Bé, quina relació té Isabel Pantoja amb el futbol? Bona pregunta. Potser és que hi ha futbolistes que ja no porten barba. Però sí, hi ha una relació, hi ha una relació. El seu fill, Kiko Rivera, Paqui Rin... Sí. Va jugar al Real Madrid, als Benjamins, 6 anys. Però, clar, malauradament, ell tenia edat de juvenil i, com veieu, ocupa tota la pantalla. Paqui Rin no va triomfar al futbol, no va triomfar al bàsquet fent de pivot, no va triomfar al món de la hípica fent de jockey, però sí va triomfar fent de disc jockey. Molt bé, molt ben trobat. Doncs és una llàstima que no entres al Madrid perquè s'haguessin entès amb el Cristiano Ronaldo, perquè els dos són molt metrosexuals, no, Sergi? Un miniapunt per dir que el Barça juga demà passat dimecres un partit de Copa contra aquest rival, l'Osca. Recordo que és el partit d'anada. Aquesta secció porta dues edicions, avui és la segona vegada i potser última que la faig, però porto ja patrocinador per tots aquells que encara no heu resintonitzat el vostre televisor. Ja ho sabeu, només per 32 euros un TDT semidesnatat. Això... Es veu que ara te'l venen amb mala llet. Deu ser això, no? I ara sí, sé que ho esteu esperant. Hem de donar la benvinguda a l'apartat... Aviam, quan parlo d'apartat, no estic parlant de Martín Montoya. Estic parlant d'apartat, una subsecció dins la meva, que és... La dada de merda! Així m'agrada. Catalunya és un clamor. La dada de merda és que el 92% del públic d'aquest plató encara no ha anat al podòleg. Ja va sent hora. Fins aquí, la dada de merda! Escolta, això ho assageu o surt natural? Acabarem viatjant a Mèxic, però no amb una companyia de low cost, perquè prefereixo pagar algú més de 10 euros per anar assegut a l'avió. A Mèxic veurem un home, un seguidor, fent una anàlisi futbolística sobre una jugada, però amb seny, que ens falta molt seny, criteri al món del futbol. El típic penal polèmic. És penal, no és penal? Per què no és penal? Endavant, senyor. No era penal! No era penal. No era penal! No era penal. No era penal! No era penal, ja, sí, sí. No era penal! Sí, no era penal. No era penal! Ja, però per què no era penal? No era penal! No era penal, ja. No era penal! Bé, ja. Per què? No era penal! Però exactament per què? No era penal, no era penal! No era penal! No em cridi, bé! Veus, tots són... Ja deixem aquest home que durant dos dies va estar dient no era penal, no era penal. Si vols, tu pots posar de politó al teu mòbil. Sí, seria un gran politó, no? Doncs bé, ens veiem la setmana que ve. Esperem que aviat, no? Ens veiem? Si vinc, vinc. I si no, és que no era penal! Gràcies, bona nit! Adéu, adéu, adéu!